la meva llar. Aniré a casa meva. Ja pensaré alguna cosa per fer-lo tornar. Perquè després de tot, demà serà un altre dia. Un conte és una història meravellosa, fantàstica. Un conte és allò que t'expliquen quan ets petit o és allò que expliques en els petits. Un conte és una història interminable de fets fantàstics i imaginatius que moltes vegades t'agradaria que et passessin, però que no sempre et passen. Un conte és una història que et fa divertir, però també pot ser una història que et pot entristir, però que d'una manera o altra sempre acaba bé. Un conte és allò que ens agradaria que fos la nostra història, o la nostra vida, però llavors seríem uns quantistes. Un conte és saber estar i compartir la imaginació amb els altres.